Hola, molt bona tarda. La nit dels nous professionals de la SACOT premia 5 projectes terrassens. Han estat seleccionats entre 84 treballs d'alumnes de 23 centres educatius de la comarca. Tot seguit els expliquem amb detall la 8a edició d'aquests premis, però abans, altres titulars. Generalitat i Renfe acorden 165 milions d'euros per millorar el servei fins al 2015. A la línia R4 es regularà l'horari nocturn. El govern sancionarà la companyia si incompleix compromisos. Correus s'afegeix a la campanya de recollida d'aliments La fam no fa vacances. De dilluns a divendres, els treballadors i ciutadans poden aportar productes que es destinaran al banc d'aliments. Des de divendres s'està reparant la coberta del casal cívic del segle XX, que tenia filtracions. Les obres, que no afecten el funcionament de l'equipament, duraran 40 dies i costen 21.000 euros. Aquest dimarts s'ha celebrat la 8a edició de la nit dels nous professionals. De Terrassa han estat premiats 5 projectes. El LAITAT estudiarà la viabilitat econòmica dels projectes de grau superior i la Cambra organitzarà estades internacionals per a 2 estudiants. Terrassa s'emporta 5 premis i un accèssit per projectes de diferents nivells de formació professional en la nit dels nous professionals, celebrada aquest dimarts a la SACOT. En aquesta 8a edició, els guanyadors han estat seleccionats entre 84 treballs d'alumnes de 23 centres educatius de tota la comarca. El Premi al Projecte de Cultura Emprenedora del Cicle Formatiu de Grau Mitjà ha estat pel centre Sant Domènec Savio pel projecte EcoResort, una empresa de cabanes autosostenibles en plena natura. El mateix premi, però, de grau superior, ha estat pel Centre Cultura Pràctica per l'autorrentat de 4 potes, un autoservei per rentar animals de companyia. Els alumnes de l'Institut Nicolau Copèrnic també s'han endut el primer premi al projecte de síntesi de grau mitjà per una centraleta de telefonia per internet que estalvia fins a un 80% el preu de la factura. En aquesta categoria, el segon premi ha estat per l'Institut Montserrat Roig per un projecte de comercialització de sabates ecològiques i complements. El premi que atorga Mina d'Aigües al millor expedient de la formació professional ha estat per Juan Navarrete, de l'Institut Santa Eulàlia, per una nota mitjana de 9,39. El seu tutor ha recollit el premi. El jurat ha atorgat un accèssit al valor social a un projecte del Nicolau Copèrnic de gestió en la prevenció d'incendis en temps real per als voluntaris forestals davant les incidències en la vigilància. D'altres premis, els quals oscil·len entre els 500 i els 700 euros, han estat per l'Institut J.B. Foix de Rubí, la Ferreria de Montcadí i Reixac, Xaloc de Sabadell i Art i Disseny de Sant Cugat. En els parlaments s'ha destacat la importància de la cultura emprenedora, el foment de la qual és un dels objectius d'aquest certamen. La veritat és que es detecta cada vegada més clarament que les persones amb esperit emprenedor estan responent a la crisi amb projectes sòlids, engrescadors i innovadors. Molts d'ells petits, potser com hem vist, pel que fa a la seva dimensió, però aquesta també és una cultura empresarial del nostre país, un teixit de petites i mitjanes empreses. Aquest any, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa i el Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica, el Centre Tecnològic LAITAT estudiarà la viabilitat econòmica dels projectes de grau superior, mentre que la Cambra organitzarà estades internacionals per 2 estudiants. La restauració és un sector que, després de patir les conseqüències de la crisi, comença a veure símptomes de recuperació. Així ho creu Pau Díaz, Relacions Públiques de Finia Hotels. Aquest matí ha estat a Foment de Terrassa explicant la demanda actual de professionals en aquest sector. Foment de Terrassa ha acollit una nova xerrada del cicle Professionals a mà, destinada a persones que busquen feina. Responsables de diverses empreses expliquen en primera persona quins requisits es demanen per treballar en determinats sectors. Aquesta vegada el convidat ha estat Pau Díaz, el cap de Recursos Humans de Finia Hoteles. Díaz ha explicat com funciona un hotel, què es demana als treballadors i quins perfils són els més demandats. Són els cambrers de pisos, recepcionistes i empleats de la cuina. Cada vegada els hotelers troben gent amb una preparació més específica per fer aquest tipus de feina. Home, crec que ara sí, estan més preparats que abans. Abans era, diguéssim, gent sense formació que havia treballat als tres puestos. Ara podem aconseguir gent formada. La temporada d'estiu afavoreix la creació de llocs de treball en el sector hoteler. D'altra banda, però, és un sector de molta estacionalitat, el que provoca un gran percentatge de treballs temporals. La restauració ha patit les conseqüències de la crisi. Díaz creu que es comencen a notar símptomes de recuperació. Està començant a remuntar, però molt poc a poc. Jo crec que aquest any no ho notarem gaire, l'any que ve.
Suposo que sí. Afinia Hotels gestiona els hotels Don Càndido i Terrassa Park. Renfe té previst introduir millores a la línia R4 que uneix Terrassa amb Barcelona. Això contempla el nou contracte signat entre la companyia i el govern català. Les actuacions passen principalment per millorar les freqüències de pas dels trens. La Generalitat i Renfe han acordat un nou contracte d'explotació fins al 2015 que ha de garantir importants millores en el servei de rodalies i regionals. El seu cost serà de 165 milions finançat pel Departament de Territori i Sostenibilitat i la companyia. A la línia R4, la que passa per Terrassa, està previst la regularització de freqüències en horari nocturn i la homogeneïtzació de freqüències amb la línia R1. També es contempla, de forma general, a totes les línies les següents actuacions. Millora de la megafonia, més vigilància als caps de setmana, un pla de neteja i manteniment a les estacions, millora de la il·luminació, remodelació de trens i millores als accessos i punts de venda. El contracte també permet a la Generalitat sancionar Renfe si s'incompleixen alguns criteris de qualitat com la puntualitat i la netedat. L'objectiu és que la valoració dels usuaris passi del 6,7 actual al 7,1 al 2015 i que la puntualitat passi del 93% al 97%. El govern català també ha pactat amb el Ministeri de Foment la implantació progressiva de serveis de rodalies a Tarragona, Lleida i Girona. Continuen les protestes davant Mútua. Per tercer dimarts consecutiu, ahir a la tarda, personal sanitari i usuaris es van concentrar davant l'edifici per demostrar el seu rebuig a les retallades i privatitzacions de la sanitat catalana. Aquest migdia també s'ha convocat una concentració dels treballadors de Mútua, organitzada per tots els sindicats. L'infermera Núria Martí, del comitè d'empresa, recorda que continuen manifestant-se perquè les retallades estan posant en perill la vida de moltes persones i estan incrementant-se els casos de malalties com la tuberculosi o la sida. Hi tornen a haver morts a causa de les retallades de la sanitat. Per exemple, hi ha morts quan hi ha una senyora que s'està 100 i escaig de dies en una llista d'espera amb un aneurisma cerebral sense que ningú l'operi. Per exemple, hi ha morts quan en els malalts no se'ls pot traslladar en un centre per manca d'ambulàncies. Per exemple, hi ha morts, encara que sembla que no ens afecten tant, però són persones que han mort a Mallorca perquè eren immigrants i perquè no tenien dret a una targeta sanitària. Els Mossos d'Esquadra de Terrassa han desarticulat un grup organitzat que manipulava caixers automàtics a diverses localitats catalanes. Els quatre homes, d'origen romanès i residents a Vilanova i la Geltrú i a l'Hospitalet de Llobregat, es quedaven amb les extraccions en efectiu dels clients pel sistema del cash trapping. A Terrassa es van sostraure fins a 2.000 euros de diferents clients que van intentar treure diners a dos caixers automàtics, un situat a la Rambla d'Ègara i un altre a la plaça de l'Estació del Nord. De moment, els Mossos han detingut tres dels dos presumptes lladres i estan buscant el quart membre del grup. La policia recomana observar l'entorn abans de treure diners dels caixers i, si no surten, trucar al telèfon de l'entitat bancària o al 112. Marxem ara fins a la Universitat Autònoma de Barcelona. Allà, 132 alumnes de diferents instituts de la província de Barcelona participen a la desena edició del Campus Ítaca, un campus que busca motivar els alumnes perquè continuïn estudiant. Durant 15 dies, 132 alumnes de tercer de secundari de les comarques de Barcelona finalitzen el curs a la Universitat Autònoma. Participen al Campus Ítaca, que aquest any arriba a la desena edició. En aquestes dues setmanes, els alumnes fan tallers de química, anglès, informàtica, matemàtiques, activitats físiques, jocs i reptes diversos, però també participen en debats sobre temes quotidians com l'amor, la convivència, la publicitat o la presa de decisions. Els dos darrers dies participen en un projecte, en grups de 12. En aquest, per exemple, aprenen a fer d'arqueòlegs de forma totalment pràctica amb una excavació a la mateixa autònoma. Doncs en aquest taller d'arqueologia ens han portat aquí un jaciment que han trobat per excavar i tot això, i després per la tarda analitzem els ossos i determinem de quina època són, una mica el que fa un arqueòleg de veritat. I en aquest altre s'introdueixen en la robòtica construint de zero un robot amb peces de Lego.
Al final del projecte es demostrarà la resistència dels robots en una competició de sumo. Nosaltres els intentem donar tota la motivació i la idea és passar-s'ho bé. O sigui, venim aquí que juguin, que toquin les peces. A més, fem grups de quatre, amb el qual sempre els diem que reparteixin els rols, que uns construeixin, que els altres programin, segons les habilitats de cadascú. L'any que ve, tots els participants del campus Ítaca d'enguany faran el tercer curs d'ensenyament obligatori. Serà el moment de decidir si volen continuar els estudis. L'objectiu del campus és motivar-los a que ho facin. Són alumnes que tenen potencial per continuar estudis, que el professorat sap que podria continuar, però per raons diverses doncs, són nois que realment no estan motivats o no tenen clar que seguiran estudiant. Bàsicament l'objectiu és animar-los a que continuïn i a més doncs, crear un espai de convivència perquè tots estiguin junts, es coneguin, perquè són alumnes que es barregen de diferents centres de tot el territori. Dijous acaba el primer dels tres torns del campus Ítaca. A finals de juliol hauran passat pel campus 432 alumnes de secundària. Són de 55 instituts, bàsicament del Vallès, però també del Bages, el Baix Llobregat, el Berguedà i el Penedès. De Terrassa, el Can Jofresa, l'Ègara i el Santa Eulàlia. El curs de coneixement de l'entorn, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa amb el suport de la Generalitat, s'adreça a persones nouvingudes per tal d'afavorir la seva autonomia a la ciutat i facilitar la convivència. Aquest migdia, la regidora de Ciutadania i Drets Civils, Lluïsa Melgares, ha lliurat els diplomes a les 18 persones participant en el curs del mes de juny. El curs inclou 6 sessions de 2 hores cadascuna, en les quals s'assessora en matèria d'estrangeria, s'informa sobre l'entorn geogràfic, polític i cultural de la societat catalana, el funcionament dels serveis sanitaris, educatius, de suport social i laboral. Aquesta acció d'acollida també inclou una visita cultural a la ciutat. En el que portem d'any, 84 nouvinguts han assistit al curs. L'Escola Goya de Terrassa representarà Catalunya en la final estatal del concurs periodístic del diari El País. Ja fa 6 anys que aquest centre terrassem participa en aquest certamen que vol promoure el periodisme entre els més joves. L'Escola Goya de Terrassa ha accedit a la final estatal del concurs periodístic del País després de resultar guanyadora de la fase autonòmica. Aquest centre escolar participa des de fa 6 anys en la prova de fer un diari promogut pel País de los Estudiantes, del diari El País. D'aquests 6 anys ha guanyat a Catalunya en 4 ocasions. Els alumnes de quart d'ESO B, sota la coordinació de la professora Montserrat Puig, van fer el treball titulat Made in Goya, consistent en redactar, dissenyar i maquetar un rotatiu. Al principi de curs es fa una reunió amb tot l'alumnat que vol participar d'aquest projecte. Es divideix en seccions. Aquest any hi ha hagut una novetat que les seccions no han sigut donades pel País, sinó que directament hem pogut escollir les seccions i cadascú s'ha anat col·locant i ells, a mesura que s'anaven col·locant, també anaven triant temes. Made in Goya presenta a la portada notícies diverses com un reportatge sobre joves i associacionisme polític. També figura una entrevista a Neus Català, supervivent de l'Holocaust nazi. També s'entrevista el ciclista madrileny resident a Terrassa, Carlos Verona. Els alumnes valoren la seva experiència en el camp periodístic. Bueno, jo he fet més o menys de tot. Soc la maquetadora d'esports, però també he estat ficant peus de foto, he estat ajudant els meus companys, concretament he estat ajudant a la gent. Jo m'he encarregat d'estar a la secció d'internacionals, he fet un treball amb un company que tractava sobre una marató, el Trail Walker, que es fa a Catalunya, i recapten diners per als pous que hi ha a l'Àfrica. El treball de l'Escola Goya representarà Catalunya en l'edició a nivell d'Espanya. El jurat proclamarà el veredicte als 3 premis guanyadors en un acte que es farà el 25 de juny a Madrid. Correus ha posat en marxa una campanya solidària. La companyia col·labora en la iniciativa La Fam no fa vacances. Fins al 21 de juny, les oficines de l'entitat recolliran productes que es destinaran al banc d'aliments. Els treballadors de Correus a Catalunya han posat en marxa una campanya de recollida d'aliments. A Terrassa s'hi han afegit les 6 oficines existents. Durant tota aquesta setmana han muntat un punt perquè tant clients com empleats hi puguin fer la seva aportació. Es recomana que siguin productes no peribles com arròs, pasta seca, llegums, conserves de tota mena i, sobretot, alimentació per a nadons. Els 9.000 treballadors de l'empresa pública postal a Catalunya podran participar-hi als seus centres de treball. Correus disposa de més d'un miler d'oficines on es recolliran les donacions dels ciutadans. L'horari és ininterromput de 8:45 del matí a 9:45 del vespre. D'aquesta manera pretenen afegir els seus esforços a la campanya La Fam no fa vacances, que destinarà tot el que es reculli al banc d'aliments.
Correus lliurarà el recapte a cadascun dels magatzems que la Fundació té repartits per Catalunya. En el cas de Terrassa, l'aportació està centralitzada a Barcelona. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya també participa a la campanya de recollida d'aliments. En aquest cas, s'ha fet durant dilluns i dimarts, 17 i 18 de juny, i les entitats que rebran els productes recaptats seran la Fundació Maria Reventós, la parròquia Sant Ferran i la parròquia de la Mare de Déu de la Mercè de Barcelona. Durant més d'un mes, la coberta del casal cívic del segle XX patirà obres de millora. L'Ajuntament l'està reparant per evitar problemes de filtració d'aigua. Mentre durin els treballs, l'equipament es pot utilitzar amb normalitat. L'Ajuntament de Terrassa està reparant la coberta del casal cívic del segle XX que presentava problemes de filtració d'aigües pluvials. Els treballs van començar el passat divendres amb la instal·lació de les mesures de seguretat que tindran caràcter permanent per a futures actuacions de manteniment o reparació. El projecte inclou la instal·lació d'una línia de vida i una escala fixa per accedir a la coberta. Les obres de rehabilitació de la coberta del casal cívic del segle XX afectaran una superfície de 3.456 metres quadrats. Els treballs inclouen la neteja de les canals, una imprimació d'epoxi i aplicació de diferents materials, com ara cautxú acrílic, malla de fibra de vidre i membrana de poliuretà. D'aquesta manera s'aconsegueix una impermeabilització total de la coberta. Les obres s'han adjudicat a l'empresa Impermeabilitzacions Vellsolar per a 21.000 euros i tenen un termini d'execució de 40 dies. Els treballs no interferiran en l'ús de l'equipament perquè els materials i els treballadors pujaran i baixaran de la coberta per un pati interior. Comencem els esports parlant de futbol. El Sant Cristòfol continua definint la plantilla per a la propera temporada. El club parroquial ha fet oficial la baixa del porter Dani del Río i també els seus dos primers fitxatges. El porter Jonathan García, del Sant Cugat, i el defensa César Molina, del Camparellada. El Sant Cristòfol, que tornarà a jugar a la primera catalana, ja coneix els seus rivals, després que la Federació Catalana de Futbol hagi definit provisionalment els dos grups de la categoria. Els de Rafa Bermejo jugaran a l'U. Les novetats seran el Vic, que ha baixat de tercera, i els cinc equips que pugen de la segona catalana, Banyoles, Canyelles, els filials del Girona i Sabadell i el Llefià. Els altres 11 ja es van enfrontar amb el Sant Cristòfol aquesta temporada. Aquest grup, però, podria patir canvis d'última hora. Si l'Olot puja a la segona divisió B, el Masnou ocuparia plaça a la tercera divisió. Parlem ara de futbol base. El Cornellà i el Terrassa Futbol Club han estat els grans triomfadors dels tornejos del 20è torneig de l'Escola del Connotació Terrassa i de la tercera edició del torneig Josep Vall. Amb dos certàmens es van celebrar aquest passat cap de setmana. Aquest passat cap de setmana es va disputar la 20a edició del torneig de l'Escola de Futbol del Club Natació Terrassa, que va aplegar més de 300 jugadors d'entre 6 i 10 anys procedents de 12 clubs diferents. Els títols van correspondre a Cornellà, que es van portar dos, Unió de Futbol Base, Jabaquí Terrassa, Mercantil i Vic. El club del Baix Llobregat va fer-se en la victòria en categoria Benjamí 2004, després de guanyar tots els seus partits i no encaixar cap gol. En la final va derrotar el Vic per 5-0. El Cornellà també es va endur el títol en pre-Benjamí 2005, superant en la final el Sant Andreu per 2-0. En Benjamí 2003, el triomf va correspondre al Vic, que va superar en el darrer partit el Sant Boià per 2-0. En pre-Benjamí 2006, el títol va ser pel Mercantil, que en la final va golejar el Sant Boià per 10-1. Finalment, en pre-Benjamí 2007, victòria pel Java, que va batre el Mercantil en la final per 2-0. Un altre dels tornejos del cap de setmana va ser la segona part del Josep Vall, que organitza el Terrassa Futbol Club i que enguany arribava a la tercera edició. A l'Estadi Olímpic es van disputar diferents partits en format triangular i quadrangular, des de prebenjamí fins a infantil. Els anfitrions es van adjudicar 5 dels 14 títols en joc. Els altres 9 se'ls van repartir Sant Sadurní Atlètic, Castellà, Santa Eulàlia de Ronçana, Rubí, Cubelles, Gimnàstic Manresa, Atlètic Vilafranca, Club Simal i Santa Perpètua. El Campionat del Món de Barcelona s'apropa i durant aquesta setmana són molts els participants en aquesta cita internacional, els que aprofiten per preparar les proves que disputaran. Una d'elles és la d'aigües obertes. Aquest passat cap de setmana, al moll de la fusta del Port de Barcelona, es va celebrar la prova de 5 quilòmetres del Campionat d'Espanya d'aigües obertes, Open. La competició va comptar amb alguns dels millors especialistes en aquesta disciplina, molts d'ells estrangers, com el grec Spiridon Ioannatis, que es va adjudicar la prova.
El Club Natació Terrassa va estar representat per Adrià Muñoz, que va acabar 12è de la general en el Campionat d'Espanya i 8è en la classificació del Campionat de Catalunya. I en waterpolo, els equips cadet i infantil masculins del Club Natació Terrassa s'han classificat per a les semifinals del Campionat de Catalunya. El conjunt cadet va superar el Club Natació Sabadell per 6-5, mentre que l'equip infantil s'ha classificat gràcies al contundent 14-9 contra el Sabadell. Els equips cadet i infantil masculins de waterpolo del Club Natació Terrassa s'han classificat per les semifinals del Campionat de Catalunya, després de vèncer els seus respectius partits de quarts de final celebrats aquest passat cap de setmana. El conjunt cadet va superar el Club Natació Sabadell a l'àrea olímpica per un ajustat 6-5, gràcies a un parcial de 2-0 a l'inici de l'últim quart. El Rubí serà el rival dels de Dida Covatxo en semifinals, partit que jugarà el proper dimecres a la piscina municipal de Montjuïc. Els rubinencs es van desfer en quarts del Granollers. La final i el partit per la medalla de bronze se celebraran el diumenge 30 de juny a les piscines Picornell de Barcelona. Per la seva banda, l'equip infantil també es va classificar per la semifinal superant el Club Natació Sabadell en quarts de final per un clar 14-9. Curiosament, el Rubí, que va derrotar el Sant Andreu, també serà el rival del conjunt de Manel Llobregat en la pròxima eliminatòria. El partit es jugarà el divendres 28 de juny a Montjuïc, escenari un dia després de la final i del maig pel tercer i quart lloc. No va tenir la mateixa sort el conjunt a la vida en natació, que va caure en quarts de final per 3-2 amb el Sant Andreu. Aquest resultat condueix els de Xavi Pérez a disputar les posicions que van del 5è al 8è lloc. I el seleccionador català d'hoquei patins ha passat aquest dilluns per Terrassa. Jordi Camps ha impartit un clínic als equips inferiors de l'Esfèric. Les promeses del club han gaudit de valent d'una jornada força especial. El pavelló municipal de la Maurina ha tingut aquest dilluns a la tarda una visita molt especial. El seleccionador català d'hoquei patins, Jordi Camps, ha impartit un clínic a tots els equips de les categories inferiors de l'Esfèric. Ha acabat la temporada de manera oficial i és el moment de polir petits detalls i perfeccionar l'art sobre els patins. En una primera sessió, Camps s'ha dirigit als equips de l'escola fins a la categoria Benjamí del Club Agarenc. Després ha estat el torn dels més grans. Durant aquest clínic, els jugadors i jugadores de l'Esfèric han posat a prova la seva habilitat i destresa sobre els patins amb curses de velocitat i diferents tipus de circuits. També hi ha hagut una sessió específica pels porters. Jordi Camps té un ampli currículum com a seleccionador. El seu major èxit va ser el Mundial B aconseguit amb Catalunya el 2004. En el seu palmarès també figura un títol de la Copa Amèrica el 2010 i dos subcampionats el 2007 i 2008. S'ha vist consells, doncs, per les futures promeses de l'Esfèric. La secció del Club Agarenc està formada per 12 equips i compta amb un total de 85 jugadors. La 33a edició del Premi Sant Joan de Literatura Catalana ha premiat la primera novel·la de l'arqueòleg barceloní Àlvaro Caixal. El jurat del certamen ha reconegut l'obra Les llavors del silenci, que es publicarà al novembre de la mà d'Edicions 62. Dotat amb 37.000 euros, enguany optaven al guardó fins a 51 originals, 3 menys que l'edició anterior. L'arqueòleg i historiador Àlvaro Caixal és el guanyador del 33è Premi Sant Joan de Literatura Catalana amb l'obra Les llavors del silenci. Després de més de 3 dècades, per primer cop, aquest any són la Fundació Antigues Caixes Catalanes, junt amb el BBVA, els que atorguen els 35.000 euros del premi, considerat un dels 5 premis més ben dotats econòmicament. Tot i això, el Premi Sant Joan té un gran prestigi literari que serveix tant per donar a conèixer escriptors novells com aquest any per rellançar reconeguts escriptors. Les llavors del silenci, fruit de 4 anys de feina, és un passeig pels anys abans de la Guerra Civil i fins la postguerra, a través de dues històries a Catalunya i Anglaterra, en principi sense vincle aparent. És una novel·la que reflexiona sobre el sentit íntim de les coses, sobre el sentit íntim de tot allò que anem deixant enrere, de tot allò que rebem també en herència, que es mou en una frontera imprecisa entre la realitat i la irrealitat i que, diríem que, explora una miqueta els límits de la identitat.
Aquesta és la primera novel·la que publicarà Albert Caixal després de participar en obres col·lectives de relats i poesia vinculades al Matarranya i a la Franja de Ponent. Caixal dirigeix nombroses excavacions en el Servei de Patrimoni Arqueològic de la Diputació i sí que ha publicat articles i estudis relacionats amb la seva professió. En aquesta edició del Premi Sant Joan s'hi han presentat 51 originals, 3 menys que l'any passat, però encara per damunt de la mitjana. La majoria, 33, provenen de les 4 capitals catalanes, 6 de les Illes, 3 del País Valencià, un de Madrid i un d'Argentina. Com sempre, l'obra premiada, Les llavors del silenci, sortirà el novembre de la mà d'Edicions 62. Doncs amb aquesta notícia sobre el Premi Sant Joan de Literatura ens acomiadem. Recordin que tenen més notícies al terrassadigital.cat i també poden seguir la informació local i comarcal a través de la ràdio municipal i les xarxes socials. Gràcies per estar un dia més amb nosaltres, que vagi molt bé i que acabin de passar una bona tarda.